No sé, quin voleu? Tu diguis, tio. Aquest, Que no pati pas. aquest... Home, jo faria algú comedido per anar tastant a diferents llocs. A les 7 del matí, 7 menys quart del matí, un plat de sushi i una mica de té verd. No m'he gran, no m'he gran. Com et sents ara mateix? Un home privilegiat per la bona companyia, per sa manduca. Per sa manduca? No? Mira, sa manduca aquí a punt. Oh, xamago, m'encanta. Bon dia, Curti. Què tal? Mira, Què menges? Pizza. estem aquí al Mercat del Peix, Pizza. Ok. a Tòquio. Espera, que ens faran una foto. Vale. Que vingui aquí el col·lega Ok. Japo. Sí. Oh. It's authentic and traditional sushi restaurant. Ajá. And 80 and 20 years old. Ajá. Esto está bé. Està menjant un cono, ell. Hola, tio, acabo de flipar.
llegit, això?